Els espais on vivim, treballem, mengem o dormim han estat tots dissenyats. Algú ha pensat com tenien que ser. El cicle formatiu de grau superior que impartim té una vessant teòrica on coneixem les eines que ens permeten analitzar, projectar, representar i construir l'espai i unes altres més pràctiques on treballem en casos reals que visitem i coneixem de primera mà. Volem que els alumnes utilitzin la geometria i el dibuix artístic com a eina per millorar les seves idees i els seus projectes, que els ajudi a projectar i a dibuixar. Els donem eines com la perspectiva, com el tractament del color, el tractament del volum, el traçat de planos, perquè els ajudin ells, tot sempre des de la manera més professional possible. En el bloc de tecnologia, el que pretenem en primer lloc és que l'alumne es familiaritzi amb els elements bàsics dels sistemes constructius. En aquest cas, diríem que comencem des dels fonaments, els elements estructurals, els tancaments i finalment els materials d'acabat. Més endavant el que pretenem és que aquests alumnes siguin capaços d'imaginar i representar una solució que pot anar des d'un detall constructiu fins a un sistema d'il·luminació o la tria d'un material. També no hem d'oblidar que aquest alumne s'ha de familiaritzar amb els preceptes normatius i alhora també ha de ser capaç de poder fer una valoració econòmica del que ha imaginat. A la part de presentació el que intentem és donar-li a l'alumne tot un ventall de tècniques i llenguatges perquè pugui expressar el seu projecte. No es tracta només de les tècniques bàsiques de delineació i 3D que fem a tot nivell, es tracta també de tècniques de maquetació, d'animació, d'edició de vídeo, de treballs amb xarxa, perquè l'alumne pugui mostrar el seu portafoli també per internet. De fet, l'aprenentatge d'aquestes tècniques no només li serveix a l'alumne per expressar el seu projecte, sinó que el converteix en un tècnic de primer ordre per poder treballar en qualsevol despatx d'arquitectura, enginyeria o interiorisme. Entenem l'escola com un mitjà per transformar l'alumne en un professional. Per això la majoria de professors són professionals en actiu, es realitzen pràctiques en estudis de disseny fora de l'escola o els exalumnes tornen a l'escola per explicar-nos la seva experiència. El món es transforma constantment i els espais també. Partint d'aquesta temporalitat, dividim els curs en dos cicles, els dissenys de llarga durada, englobats dins del cicle de PIDOT, i els dissenys de curta durada, inclosos dintre del cicle d'arquitectura efímera. L'arquitectura efímera té implícita una sèrie de conceptes associats a la seva implantació: temporalitat, muntatge, desmuntatge, lleugeresa, transformabilitat, transportabilitat, reciclatge. Entendre que els espais poden ser projectats amb la capacitat de canviar i transformar-se representa un nou repte pels nostres alumnes. Una exposició temporal, un esdeveniment, un estand, un aparador, una instal·lació al carrer o una escenografia. Des del cicle d'arquitectura efímera abordem el disseny d'espais com a forma d'expressió capaç de transmetre nous missatges. Dissenyaràs espais interiors com a forma de canalitzar la teva creativitat. Treballarem projectes d'habitatges, espais col·lectius, microarquitectures o espais efímers. Ens introduirem en el disseny participatiu o d'acció social, creativitat i compromís, lligats per la il·lusió d'aprendre. Perquè ens agrada, perquè ens il·lusiona ensenyar-te la forma d'expressió que implica la complexitat del projecte. En els nostres tallers viurem l'aprenentatge com una manera de projectar-nos en la cultura del disseny i gaudir la vida acadèmica com a pas previ al món professional.